Estendre la innovació a totes les escoles i instituts del país. Aquest és l'objectiu que s'acaben de marcar el Departament d'Educació i les associacions de municipis després d'arribar a un acord que es va fer públic just ahir amb Escola Nova 21. En volem parlar amb el director d'Escola Nova 21, Eduard Ballori, que l'havíem entrevistat altres vegades per parlar d'aquest projecte, però, Eduard Ballori, bon dia. Bon dia. Han canviat algunes coses, perquè ens hauran d'explicar què vol dir exactament que aquests objectius de renovació que vostès defensen i practiquen i apliquen des de fa un parell d'anys els assumeixi la Generalitat i, per tant, passin a ser polítiques educatives públiques. Doncs això és un gran acord, és un moment molt important. El que nosaltres unes entitats diverses i un grup d'escoles vam impulsar era bàsicament una acció perquè l'Agenda 2030 de Nacions Unides sobre educació s'implementi a Catalunya. A tot el món aquesta Agenda 2030 reclama una transformació del sistema educatiu i les inèrcies són molt grans i tenen moltes dificultats. El secretari general de Nacions Unides va dir només unes grans aliances entre societat civil, entitats governamentals, ciutadania, pot fer que l'educació canviï. El que es va presentar ahir és el punt d'inflexió d'aquest gran acord. Fem una mica de memòria. Escola Nova 21 va néixer ara fa 2 anys com a projecte per actualitzar el sistema educatiu. En formen part ara mateix gairebé 500 centres educatius, dels props de 3.000 que hi ha a Catalunya, entre públics i concertats. Això vol dir que hi ha implicats més de 17.000 docents, aquests 17.594 que veiem aquí, i gairebé 230 alumnes, és a dir, una quarta part de l'alumnat des d'infantil i ESO. Aquestes són les grans xifres del que era fins ara l'Escola Nova 21. Ara s'ha d'ampliar. Clar. És factible? És a dir, ho dic perquè a vegades les coses quan es fan en petit i voluntàriament sempre funcionen. Quan s'han de desplegar, s'han de sistematitzar i s'han de fer tot arreu és quan comencen a sortir algunes dificultats lògiques. És realment factible? Quan va sortir Escola Nova 21 hi havia molts interrogants. Un primer és, les escoles poden canviar? Hi ha escoles que no podran canviar mai. La segona és, això no serà una moda? La tercera és, hi ha només una minoria que ho demana. Nosaltres en aquests 2 anys hem demostrat que tot això no era així, que tota escola pot canviar, que no és una demanda de minoria, sinó que és una necessitat social i que, a més, hi ha procediments que possibiliten que tota escola canviï. I això, d'alguna manera, és el que ha de possibilitar ara que es faci una política a llarg termini per actualitzar el conjunt del sistema. Totes les escoles, per exemple, penso en les d'alta complexitat, que tenen a vegades prioritats... És a dir, no sé què és abans si l'ou o la gallina, no? És a dir, quan algú el que ha de lluitar és perquè, per exemple, el seu alumnat no s'absenti, es pot plantejar la innovació? No només això, són les que més ho necessiten. De fet, de les 500 escoles d'Escola Nova 21, 15% són d'alta complexitat, un percentatge més alt que el del conjunt del sistema. És precisament en aquestes escoles on l'aprenentatge significatiu i rellevant és més important, on és més important que els nois i noies siguin actors del seu procés d'aprenentatge i no receptors passius d'informació. S'ha parlat d'un termini de 10 anys, no hi ha un calendari encara, això es va presentar ahir exacte, i una cosa que serà necessària, que és un pressupost establert. Aquest pot ser el taló d'Aquil·les del projecte, Eduard Ballori? Jo crec que no. Venim justament d'uns anys de reducció dràstica del pressupost i entrem en una lògica en què aquest pressupost ha d'incrementar-se i ha d'haver més recursos per l'educació. Això ho diu tothom i és una evidència. El que cal és que aquests recursos s'enfoquin bé, s'enfoquin per la capacitació docent, s'enfoquin perquè la selecció de docents sigui adequada, s'enfoquin perquè les escoles i instituts tinguin els instruments que necessiten per la personalització de l'aprenentatge, perquè els espais que es construeixin responguin a enfocaments diversos de com aprendre. O sigui, precisament estem en un bon moment per plantejar-nos que aquesta agenda 2030 s'implementi amb garanties. Això pel que fa a confiar que els diners acabaran arribant, per entendre'ns. Pel que fa en quina situació es troben a tota la plantilla de docents, que aquestes setmanes passades havíem vist algunes protestes al carrer, no? Per exemple, demanant disminució de la ràtio per alumnes. Com es motiva i com es busca la complicitat de qui, en el fons, ha d'aplicar això a les aules, venint, com vostè recordava ara, de 8 anys, en fi, de manca de recursos i, per tant, de personal cremat? Nosaltres posem una mica els dos temes de costat. L'experiència que hem tingut aquests 2 anys amb aquestes 500 escoles, amb aquests milers de docents, és una experiència de molta il·lusió vinculat també en aquest treball, en aquest esforç, vinculat a una situació d'infradotació, que és evident, i que clarament s'ha de revertir, però a la vegada il·lusió per una experiència d'aprenentatge diferent, una experiència professional diferent. Ahir ho veiem
vèiem al Telenotícies explicant, per exemple, el cas de les residències en formació, i, per tant, d'alguna manera hem de trobar la forma d'il·lusionar aquests professionals per una de les professions més boniques que té la societat, que és la d'acompanyar els infants i adolescents al desenvolupar el seu projecte de vida. Pot ser que hi hagi docents mirant-nos, però també pot ser que hi hagi, vaja, segurament n'hi ha més, perquè els docents també són pares, mares, tiets, avis, nebots o padrins. Expliqui una mica a les famílies què és l'Escola Nova 21, què és aquesta innovació, què canvia? No és allò que fa anys que parlem de la renovació, de què estem parlant? Estem parlant de dues coses que s'uneixen. Una és el debat que ja hi havia fa 100 anys aquí a Catalunya i a molts llocs del món, de com fer una educació que veritablement fonamenti el que és la vida en comú en una democràcia pluralista, no? El que va ser el treball de la Mancomunitat, de la República, aquestes escoles que encara ara recordem, l'Escola del Mar, l'Escola del Bosc, l'Institut Escola. Això és una cosa. I d'aquí han vingut els moviments de renovació pedagògica que als anys 60 tornen a agafar la flama, els moviments del CEPEC, etc. Hi ha un segon gran element que és l'Agenda 2030. Són els Objectius de Desenvolupament Sostenible de Nacions Unides i la Declaració d'Aichen, que diu que en els pròxims 15 anys, és a dir, fins al 2030, hem de transformar l'educació per tal de donar resposta a uns reptes globals que necessiten sensibilitzar i capacitar les persones, amb temes relacionats amb desigualtat, amb canvi climàtic, amb moviments migratoris, amb gènere, en tota una sèrie d'elements que si no capacitem a les persones per donar-hi resposta i ens pensem que això és una cosa de costat, no tindrem capacitat de donar-hi resposta. Clar, però un repte no global, sinó personal d'una persona que ara just comenci a estudiar pot ser d'aquí uns anys haver-se de presentar unes oposicions de jutge, per exemple, per agafar un exemple d'una cosa que necessites fer colzes i memoritzar, i això desapareix del currículum? Ho dic perquè si la vida després et posa aquests exàmens, s'ha de compatibilitzar les dues coses. En els processos d'aprenentatge hi ha aprenentatges més simples i més complexos. La memorització d'informació és un dels aprenentatges més simples. La creativitat, la capacitat d'anàlisi, el pensament crític és un dels més complexos. El problema és que tenim un sistema que s'ha fonamentat molt en el que és més simple, que és reproduir. I s'ha enfocat molt poc en el més complex. Per què? Perquè la manera que hem tingut també d'avaluar s'ha centrat molt en el reproduir. Nosaltres hem d'entrar precisament en un aprenentatge on la part més complexa es desenvolupi i la sabem mesurar. Això no significa, certament, que la gent no memoritzi, però si et pregunto quants telèfons saps de memòria, possiblement recordaràs els que tenies abans de tenir telèfon mòbil. Efectivament. El de la meva millor amiga encara me'l sé. 389 15 43. I abans, ara la trucarem, i abans de... Ai, sí, ara què hi fem? Abans de la invenció... Crec que ja no és sé. Abans de la invenció de la impremta, un element que demostrava la bona educació era recitar de memòria els discursos de Ciceró. Quanta gent sap avui tots els discursos de Ciceró de memòria? Perquè el món canvia i, per tant, has de trobar la manera d'adaptar l'educació als reptes que tens en cada moment històric. Els docents estan, a banda de motivats i a banda d'amb ganes de fer-ho, és a dir, han tingut la formació per fer-ho, perquè aquest és un altre dels debats eterns, la formació contínua dels docents, amb qui nosaltres deixem les nostres criatures amb la màxima confiança a cada matí. La formació contínua dels docents continua sent un tema per resoldre? Ho és. Hi ha el problema sempre de l'ou i la gallina, no? Has de formar primer els docents, ha de passar primer les pràctiques. Nosaltres hem trencat una mica aquesta lògica, no? Abans de la gallina hi ha un ou menys evolucionat, per dir-ho així. Llavors, d'alguna manera, el que hi ha és una lògica que ja existeix a molts centres, els aprenentatges actius existeixen, hi ha milers de professionals que estan avui desenvolupant pràctiques actualitzades a molts centres, això ha passat durant molts anys, el que volem és que això es generalitzi. Per tant, hem de trobar la manera que aquestes realitats ajudin també els altres docents a capacitar-se. Això ho hem de fer amb les universitats, també ho hem de fer amb la formació permanent del departament. Les residències de formació van en aquesta línia. Això és el que vèiem, Com funciona aquesta xarxa d'intercanvi de coneixement i metodologia? Com funcionarà? Hi ha dos nivells diferents. Un nivell és la mostra de 30 centres amb la que estem desenvolupant un procés de canvi sistemàtic. I amb aquesta mostra el que agafem és uns centres de referència on ja hi ha un treball d'aprenentatge actiu i les residències de docents de les escoles que estan en procés de canvi van a aquestes altres escoles i
canvien la seva visió i les seves pràctiques educatives. En els altres centres, el que estem fent també és introduir un nou element cultural. Aquest nou element cultural és l'aprenentatge entre iguals, trencar la lògica que els centres han de competir entre ells i visualitzar que l'educació només avança quan tothom coopera. La lògica de xarxes, que les escoles entre elles aprenen, cooperen i desenvolupen projectes nous, crec que ha arribat al sistema per quedar-se. Per tant, fer desaparèixer allò de l'escola bona i l'escola dolenta, la segregació que hi és i que existeix i que és un problema, és un dels objectius també d'aquest projecte? Nosaltres, com a societat, hem d'aspirar a tenir un sistema educatiu equivalent en aquest sentit al sistema de salut, que tu no et planteges a quin cap vas, no et planteges a quin hospital vas, perquè l'estàndard és exactament el mateix. Nosaltres hem d'aspirar com a societat que no hi hagi cap escola a la que no vulguem anar. I jo crec que això com a societat ens ho podem plantejar, és un repte plausible. Plantejar i assolir, Eduard Ballori? Clar, ens ho podem plantejar perquè és un repte assolible, en efecte, sí. Sí? I la universitat? Ho dic perquè hi haurà un moment on hi haurà un canvi de sistema. Jo abans posava les oposicions de jutge com un cas concret, però el sistema universitari no sé si està preparat, si vol, o si creu que li convé un canvi. Pot ser que considerin que no. Totalment. De fet, fa un any i mig, el ple del Consell Interuniversitari de Catalunya, que plega totes les universitats i el Departament d'Universitats i Empresa, va aprovar la creació d'un programa que es diu Margalida Comas, que és un programa per actualitzar la docència i l'avaluació a la universitat. El dirigeix el Josep Aladi Baños, que acaba de ser nomenat rector de la Universitat de Vic, i que em va dir ahir justament que ell mantindrà la direcció d'aquest programa. Això significa que un rector liderarà el procés de totes les universitats de com moure l'aprenentatge i l'avaluació a la universitat exactament en la mateixa direcció. I aquí queda un pont. Es diu selectivitat. I nosaltres, com a societat, això ja ho han dit diversos mitjans aquest estiu passat, com a societat no podem posposar més una revisió de la selectivitat per tal que totes les proves siguin pròpiament competencials. Per tant, canvi la selectivitat a curt termini? La selectivitat en els pròxims 3 anys s'hauria d'adaptar als canvis curriculars que ja hi ha hagut a la secundària i als canvis que estan havent-hi a la universitat, per suposat. Un altre dels reptes que tenen molts docents a les classes és la flexibilitat. És a dir, els alumnes... Això de la mitjana ja sabem que no existeix, perquè la mitjana és falsa, no? Per entendre'ns, cadascú és cadascú. Fins a quin punt, quan aquest projecte es pogués ampliar a tots els centres, hi haurà capacitat per no capar els alumnes que, escoltin, podrien tirar més i no deixar enrere els que els hi costa una mica més? Aquesta declaració Educació 2030 es diu per una educació inclusiva i equitativa al llarg de tota la vida per tothom. Una educació de qualitat que sigui inclusiva i equitativa. Això significa que, donat que l'educació és obligatòria, nosaltres, com a societat, tenim l'obligació que doni resposta a tots i cada un dels infants, independentment de les seves condicions, de les de la seva família, del seu entorn. Això significa també canviar una lògica d'una educació que ha sigut massa en lògica selectiva. El nen que li va bé l'escola bé, el que no li va bé salta. Nosaltres tenim un dels nivells d'abandonament escolar prematur més alts d'Europa. Això és una cosa terrible i ha de ser un objectiu de